On situaries els ovaris? Els ovaris són les glàndules reproductores femenines, on maduren els òvuls i es formen les hormones necessàries pel cicle menstrual. Com molt bé indiquen alguns dels participants, les persones de sexe femení tenim, segons l'anatomia, dos ovaris, una a cada banda de l'úter. Tenen una mida semblant a la d'una pilota de golf i cada un pesa entre 7 i 14 grams. Alguns dels participants situaven els ovaris una mica amunt. Aquests estan a la pelvis i, tenint en compte la mida de l'aparell reproductor femení, si la vagina ha de connectar amb l'exterior, els hauríem de situar més avall. Com fa pipí una dona que porta un tàmpax posat? Doncs igual que sense. Efectivament, i com molts van encertar, són conductes diferents. Un és l'uretre, que és per on fem pipí, i l'altre la vagina, que és per on surt la menstruació, i en un part vaginal és el canal de part. Escolteu més a les vostres amigues.